per la categoria d'atenció primària i per la categoria d'atenció primària el premi aquí. Aquí estan per ordre. Sí, per ordre. El projecte guanyador en la categoria d'atenció primària és... m'han tret el PowerPoint. Però és el de projecte 4C del model integrat de salut i habitatge per reduir l'impacte del canvi climàtic en pacients crònics del doctor David Dalmau de l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa. Enhorabona. Sí, de primària, sí. Sí, i ara demanem si podeu explicar en 3-5 minuts el projecte perquè... És molt ràpid el que... Sí. En primer lloc, agrair-vos la deferència en donar-nos aquest premi. De fet, la història del 4C no s'explicaria d'una altra manera si no s'entengués una mica d'on procedeix. Tot això es ve d'una iniciativa de Mútua Terrassa des de fa ja uns quants anys que s'anomena Compromís Verd i en el que hi ha un component de mitigació i una altra d'adaptació. El de mitigació s'enfoca en 3 àrees i l'adaptació fonamentalment en recerca i gràcies a la Càtedra de Salut i Canvi Climàtic, i això és gràcies a una estructura i a una diferenciació que la nostra institució té com a institució integral en la que abordem diferents aspectes de la salut i a més amb una trajectòria longitudinal que no només tenim la cartografia de l'hospital, del pacient hospitalitzat, sinó també de tota l'àrea de referència, que són 9 centres d'assistència primària al llarg del nostre territori, que comprèn Terrassa, Olesa, Sant Cugat i Terrassa. La càtedra, el més important de la càtedra és considerar que és una estructura transversal en la que hi pertanyen diferents experteses i diferents institucions. D'alguna manera això es aplega diferents coneixements que tots junts és el que ens ha facilitat poder desenvolupar diferents projectes que estem portant a terme des de fa temps i que se'ns ha reconegut amb un policy brief de l'Observatori Europeu de Polítiques Sanitàries fa poc precisament per aquest motiu. Precisament pel que dèiem abans, sabem molt clar que les malalties cròniques són les més importants diguem-ne, en l'àrea de la salut en el nostre territori, mentre que en canvi coneixem molt bé i estan molt ben cartografiades les malalties infeccioses i en canvi en aspectes relacionats amb canvi climàtic i malalties cròniques hi ha molta menys evidència científica, malgrat que moltes d'elles estan evidents. Com ja deia abans en Jordi Banyeres, clarament la població vulnerable és la més important i la que és més susceptible a patir aquests canvis i el que pretenem amb l'estudi 4C precisament, 4C ve de pacients crònics complexes que recullen en les diferents àrees que nosaltres controlem, fonamentalment els CAPs i amb les unitats de funcionals de crònics, els que hem anat seguint en els 3, diguem-ne, Rubí, Sant Cugat i Terrassa, l'equip que s'encarrega de domiciliàriament anar en aquestes persones, monitoritzar no només les característiques de salut, sinó juntament i gràcies al concurs de l'Escola d'Edificabilitat de la UPC, aquí tenim a la Montse Bosch, que és la que ens ha coprotagonitzat tota aquesta història, ha caracteritzat les estructures dels habitatges, l'alçada, les característiques de ventilació, d'orientació, any d'edificació, i que és el que ens ha permès intentar correlacionar precisament a les persones especialment vulnerables quina influència tenien els seus habitatges i quines característiques dels seus habitatges els feien més susceptibles a poder patir descompensacions. Això és el que ens ha portat, aquí es resumeix, no vull allargar-me perquè és tard, però en qualsevol cas això ens ha permès establir associacions interessants a la nostra àrea de referència i que també va estar presentada en el Congrés Europeu de Salut Pública, de Canvi Climàtic i Salut, que fonamentalment es resumeixen amb d'intentar incloure el que seria la variable vulnerabilitat climàtica en els quocients de pacient fràgil,
el fet de que la majoria de persones que es descompensen, i són més d'un 30% amb onades de calor, pertanyen a aquest grup de població i especialment són persones que podríem dir és la pobresa climàtica, és a dir, són persones que tenen característiques en les seves habitatges que les fan especialment vulnerables a la seva descompensació. I de fet, les onades de calor mantingudes tant de dia com de nit són els principals desencadenants de descompensacions de major freqüència diguem-ne, a les urgències hospitalàries o als propis CAPs, diguem-ne, per interaccions sanitàries no programades o la mateixa mortalitat. En definitiva, tot això ha sigut un esforç important de moltíssimes persones de diferents àmbits, sobretot i especialment dels CAPs i també del propi hospital, i també de les persones que formen part de la càtedra, la Sam, la Marta, la Zainab i la Natàlia, que són les que fonamentalment més han treballat en tot aquest aspecte. Bàsicament, això es vol dir que les polítiques sanitàries les hem d'implementar d'una altra manera, tant des d'una perspectiva bottom-up com de top-down, i això és el que vam intentar recollir en el simposi que vam fer precisament el mes d'octubre passat i del que, si voleu copiar aquest QR, amb aquest QR podreu recollir el recull que es va donar a Comissió Europea i OMS per intentar potenciar i precisament crear guidelines que siguin no només política sanitària des del gestor sanitari, sinó també que tingui present el pacient, l'entorn acadèmic i l'investigador. I si a algú li interessa, que sapigueu que el mes de juliol, als Juliol de l'UB, farem també una setmana d'una jornada precisament de com canvia o com afecta el canvi climàtic la salut de les persones. Moltes gràcies per la vostra atenció.